Ara volíem fer una última acció connectant una altra vegada amb les Clarisses. Tot i que totes les accions que han fet... Sí. Totes les accions que m'han anat fent els han fet totes juntes, tenien un punt d'introspecció i com a individuals, en certa manera, i aquí volíem acabar fent una acció més col·lectiva, ja que les monges vivien també com aquesta interioritat, no? Com aquesta reclusió individual, però a la vegada ho feien tot en col·lectiu, com a totes les rutines, resar les hores indicades totes juntes, cantar, esmorzar, dinar, anar a dormir, com tot era en col·lectiu. L'acció que us proposarem és que intentem com copsar, representar a partir de moviments el que hem viscut aquest matí, com pot ser representar el silenci o pot ser representar una idea, una emoció, o pot ser representar literalment alguna cosa que ens hagi ajudat en això, a concentrar-nos, a la contemplació, a connectar amb l'espiritualitat, a partir de gestos, com a fer-ho amb el cos. Llavors, també, potser ens serveixen aquests pòsits, aquestes paraules que hem deixat abans de la pausa, si voleu fer una repassada. Sí, per tenir-les... Per exemple, han sortit algun dibuix, que potser també ens serveix, o conceptes com pau, descoberta, connexió. Aquí hi ha un dibuixino molt guai, no sé si algú que l'ha fet el vol explicar. Posa món, silenci, jo i el símbol de la son, no? Del descans i el símbol del volum. Sí. Vols comentar? Bueno, sí, que he situat com el silenci com el centre, diguéssim, com si... com el centre del cercle que parlàvem, llavors com si el món estigués dividit pel silenci, llavors està el món de la gent i aquest com... entre el món d'aquí seria com el jo, i llavors com jo mateixa tinc com una part de soroll i una part de silenci, com el món doncs, també pot estar cridant o pot estar en silenci, no? I que al final el silenci es troba quan el món i el jo doncs, aconseguim certa situació. Pot ser que jo estigui cridant per dins i està la situació més calmada que pugui, però si jo estic cridant-me per dins doncs no serveix de res que jo estigui en silenci extern, i pot ser que el món estigui cridant i jo doncs, per dins estigui bé i tingui silenci. És aquest joc de les dualitats, no? També del yin i el yang. I què més? Desconnectar, enriquir coneixement i una planta que creix, una espiral amb rajos com de sol, espai, gràcies. Aquí també sembla un sol. Qui l'ha fet? Jo. Què? No, bueno, és una imatge que m'ha vingut abans, quan no sé en quin moment heu dit... imatge del silenci, quan estàvem al pati baix, als bars. Que és com un horitzó. És un horitzó i una semicúpula. Una cúpula, no pot ser un sol, pots estar tu dins, pots ho veure, no sé. No sé, m'ha vingut això i l'he dibuixat. Molt bé. Arrelament. Mira, i aquí repeteixen... l'espiral i la planta. Sentits, el silenci ens connecta i un cor. M'agrada baixar el ritme i estar present de forma conscient. Volver a lo esencial. Escoltar el cor. I és un... què? Envoltar el cor i el cos. Escoltar el cor i el cos. I és un... un cervell que es connecta a una planta i a l'orella. Un cor. Cor, planta, orella, cervell. Ei, eh,
la calma, desprendre, respirar, serenor, tranquil·litat, harmonia, nada, todo, fractal, ordre, reflexió i respir. Aquí tenim l'aglutinament de totes les idees que han sortit. Què és fractal? Fractal, aquí hi ha una experta. Mireu la Wikipedia i està relacionat amb tot el tema de l'arquitectura. Oh, i en realitat són la reproducció dels mateixos paràmetres a escala petita i a escala gran. I això ho fan fonamentalment els cristalls naturals. I també ho fan les flors. Minerals. Però mireu la Wikipedia perquè és un món en relació a l'espai. Fractal, fractal o fractales, és igual. Un patrón. Vale, gràcies. Pues ara podríem començar això. Seria sí. una ara coreografia. Ara és pensar com quins... Com, igual que aquí ens han vengut algunes paraules o imatges al cap, com de quina manera els podríem representar amb el cos, no? Jo que sé, per exemple, ha sortit repetit algunes vegades l'espiral, com podríem representar una espiral amb el cos? Vull dir, fetal, no? Com si estigui, no? Podríem fer com una posició fetal o més aviat a nivell gestual, com podríem, no? Com un gest de, sí, d'espiral, no? Amb una o dues mans, el que sigui, però com, sí, pensar de quina manera, així de forma gestual, podem representar idees que han anat apareixent durant el dia d'avui. Penseu, imagineu el que vulgueu i ho compartiu si us ve de gust. Clar, potser ens hauríem de posar de peu o què? Per començar a activar el cos i veure quins sí. moviments. Sí, val, potser és més fàcil. Si voleu, fem un rato l'espiral aquesta, m'agrada sí. com... Clar, l'espiral no és fer cercles, no? És com començar amb... una cosa molt petita. Des del centre. I com es va obrint. Ah, clar, i acaba... acaba més gran que nosaltres. És l'infinito. Oh, és guai, aquest moviment. I podem tornar cap al centre, com sí. canvi ara de sentit. Tornem cap al mig. Poc es va fent petita. Bueno. Ja en tenim un. Tenim un moviment. Algun altre moviment que se us ocorri? A mi me gustaría como, o sea, como que imagino que hay un montón de energía aquí y como cogerla y como que repartirla por todo mi cuerpo. Tractar. Vale. A ver si me sabéis que si no sabéis. Un poc, has fet també com un poc espiral, no? Sí, però com així. Vale. Pareix un poco flamenco, també. ¿Dónde trabajas? Una vez trabajamos en la mina. En la mina. En flamenco. Tra, tra. Clar, és com una dutxa, no? Una dutxa de 8. Uau. No passa res, eh? Ja la col·locarem. Que guai, no? Molt guai, aquesta també. Hauríem d'anar apuntant? A la pissarra o no? Sí, vale, sí, sí. Això pot tenir dues cares, no? Bueno, no sé si tenia. No. Sí, bueno, venga. Espiral. O dibuix. Sí, serà més fàcil, no? Una espiral. Val, dos. Energia, por favor. El 8 de la energía. Hola, un espectador.
Energia. I com ho podria representar, Laia? Ah, val. Ah, i era com així. Com l'ADN, no? Sí, era mitad de... Y a poder ser con una bolita de energía arriba, a poder ser, si no lo digo un poco. Tú, Laia, por favor. Genial. Més idees, noies. Jo, per desconnectar, faria Genial. Ho vols representar? Dibuixa. Què posa després? Una boleta i una llavor. Sí. La planta que et surt. Això és el brot d'una flor, no? Sí, que sortia de totes vegades. Un cicle. Sí. El dibujo. A veure, sí. Com ho faig? Vosaltres. Exacte. Jo... Sí, sí, genial, no? Molt bé. ¿Se entiende? Genial. Está muy bien. Més idees per aquí. Val. I d'on, a veure, si estem així, com creix, com es forma aquest moviment? No, tu. Com el faries? Com el faries? Ah, mira. Vale. I baixa. Genial. Ho vols intentar representar? Ja us passo la pilota. Genial, sí, és molt... Vale. I posaré per recordar algun nom, no? Namasté. Gràcies, namasté. Sí? Jo faria com una certa referència al mantra, a les oracions, a la concentració. Doncs començar a l'espiral, si voleu, també, no? Començar per un moviment petit i repetitiu i que anés creixent i agafar una mica de força, d'empenta. Que podria ser petit, molt petit, durant molta estona i després a creixer. Genial. I torna a fer-se petit. Que bonic. Com li podríem dir? Mantra. Mantra, val. Ah, doncs és com exercir. Ah, ja està, va dir-ho així. No, no, no.
Sí, he posat mantra, però pues ja està. Com el podríem dibuixar? Ah, una figuradeta i unes fletxes. El millor aquí, que és molt bé. Ah, que bé, molt bé. Com el que dibuixes animat. Sí. Com? M'he imaginat un pèndol i... Algú més? Jo sí, jo per a que el silenci ens connecta faria com una dansa tots junts. Ens podríem anar menejant, però bueno, cadascú lliurement amb el seu moviment, però com tots connectats, no? Ens podríem anar movent en cercle. No ho sé. Mm-hmm. Bueno. El cercle és un... El que vulgueu. Per fora, val. Em sento sempre tribu ara mateix. Sí, sí. Fer una sardana elíptica. Sardana espiral. Bueno. Ai, que ens marejarem, segons com. I llavors, quin nom li posem a aquest moviment? Silenci? Tribu. Tribu? Tribu. Tribu dansa. Tribu dansa silenci. Clar, com ella, la que ho ha proposat, quin nom? Quin nom li posaries? Jo posaria connexió. Doncs vale. Pues connexió. Connexió circular. I el dibujo és cercles. Un cercle. Un cercle, no? Era bastant... Val. Alguna proposta més? Ja en tenim bastantes. Sí. Algú que tingui... Que li creï millor... El... Sí? Equilibri? Anem a això? Equilibri? Va. Ah, molt bé. Deixeu-ho anar completament, eh? No feu força. I ara estireu el punt, que seria la ràdia cap a mi. I deixeu caure totalment el cap, eh? Sí? I ara, per pujar, heu de fer força en l'estómac i molt poc a poc, eh? Res de córrer. Col·loqueu-vos els ombros bé i ara el cap superbé. Us estireu d'aquí. Un pil ens estira. No? Això col·loca tota la columna, no? Que bé. Equilibri. Equilibri. Bueno, jo crec que ja ho tenim, eh? Sí. Tenim un equilibri d'accions molt xulo. I... Seria un vèrtice, no? Algo vertical, no? Tens una abella que et ronda, eh? Ah, dues! Doncs em canvio de lloc, sóc al·lèrgica. Ah, ets al·lèrgica? Sí. Que piquin amb una altra. Ah. Ah. Jo sóc al·lèrgica. Jo tinc el xiquet. Val. Doncs... Ara hem d'intentar... la idea de mapejar aquestes accions és construir una... com una coreografia col·lectiva, val? I aquesta coreografia
l'hem de baixar d'aquesta tridimensionalitat que tenim aquí, la baixam al 2D d'aquí, d'aquest pla, d'aquesta tela, a veure de quina manera poden construir aquests moviments de forma gestual sense moure'ns del lloc, en principi, a veure de quina manera passant tot això a baix, val? Un poc anem primer a començar trobant cada moviment com és i després construïm aquesta coreografia, d'acord? D'acord. Potser ara sí que podem, no? Baixam i... Llavors, clar, com dibuixaríem... Podem seure o genollades, el que us vagi millor. Jo crec que a genollades ens dona més moviment, no?, que assegudes. Ai, amb moltes abelles, de cop, eh? Sí. També, estan a gust aquí. Vale, doncs, seria això, com que... Sí. Sí, ara, així com a nivell gestual, per exemple, l'espiral, com la podem baixar d'aquí... del 3D a l'aire, com la podríem fer aquí? És fàcil, no? La podem fer en pla. Sí. Ah, dèiem des del centre, començàvem al centre... Exacte, com començar molt petit. Molt petitet. Jun, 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 jun. Sentint la forma, que es forma. El bella, no? Que es crea. Super. Les abelles, de fet, es mouen en espiral, crec. Potser per això han vingut. Els hem cridat. Hacen una baile chulíssima. Hacen bailan. Vale, podem com créixer fins on ens doni els nostres braços i tornar cap al centre, en petit i... Genial. Super. Super. Ja... Tenim la forma... Ja tenim l'espiral. Vinga, un poc més difícil. L'energia. L'energia, com la podríem baixar aquí al paper? El buit, no? Com repetir aquesta forma infinita del buit? Amb les dues mans, potser. Provem. Perquè era com esto, l'aura, no? L'energia. Val. Que ens recorria el cos, així. És difícil, eh? És una fantasia. És guai. Sí, un poc com cada una amb el moviment que connecti més, però intentar partir del mateix gest totes. Perfecte. Ja tenim el número 2. 3. Aquest desconnectar aquesta llavor que es fa la boleta. Planta. Com podríem... Ja. Llavors... Ah, mira, com et dius, perdó? Clara. La Clara està partint com de fer el cercle, no?, amb les mans. Sí. I creix. Sí. Vale. Des del cercle, mira. La Chelsea s'ha quedat. Que és la que has proposat tu, eh? Vale. Que màgica. La idea també és sentir el moviment, no?, amb les mans i el cos, com hem fet abans aquí. Genial. El número 4, el namasté. El namasté... Partia de dalt, no?, i baixam. Sí, llavors des de dalt baixem. Es junta i s'ajunten les mans i es tanca. Vale. Seria això, no? Super. Número 5. El tra-tra. El mantra... Aquest pèndol, no?, que començava... Molt petit. Com era petit. El moviment? Com començava molt petit, no?, i es va fent gran. Ah, sí, ho heu proposat ella. Llavors, petit, eh? Mantra... I més gran. Genial. Super. Jo
Val. Després tenim el de connexió, que era un... Era el cercle, no? Ah, clar. La volta. La dansa. Bé, potser podem... Bueno, podem fer un cercle també, no? O dansa... O inclús podem dansar cada una a sobre. Podem moure'ns, també. No? Ah, bona idea. Com et dius, perdó? L'Helena diu també com aquesta idea de connexió que tots fèiem el mateix, com fer-ho tocant-nos, com... Clar, així feim el cercle, que... Sí. Clar, però això és estàtic. És guai. Sí. Clar, i ara de cop ballem, no? Vale. Ah, molt bé. És... I per acabar, equilibri. No, era una, en realitat és una línia recta des de dalt, no? Des de dalt cap avall. I baixar... Llavors seria des de dalt cap avall. Estirar molt. Estirar. Sí. I anar cap als genolls. Cap a baix. Genial. Amb el cos cap a dalt. Que seria una mitja. Genial, sí, perfecte. Sí. Perfecte. Doncs ara... Anem a intentar tot això, que, tots aquests moviments, com jo els aniré conduint, dic, quan començam amb el número 1, podem anar com a concentrats en aquest moviment, intentar no parlar, val? A veure com amb el gest, com connectam, i... que quedi un rastre d'això que estan fent a partir d'aquests guixos. Us donarem dos a cada una, podeu posar una a cada mà i a veure aquest rastre com va quedant sobre aquesta tela que tenim. Val? Intentam, no, com connectar amb aquest col·lectiu inesperat que s'ha format aquí i... posaré una música que ens pot ajudar també a anar amb un ritme. Sí, jo també repartesc. O vols preparar la música? O si voleu passar-vos... Sí, agafar-ne dos i passau. No patiu com de l'error, no? Que no, us no sigui un neguit de ara quin toca, ara si ho estic fent bé, no? Jo crec que si intentem connectar com per la imitació d'uns i altres, al final farem els gestos que havíem dit. I jo simplement marcaré els canvis, començant per l'espiral, energia, així a poc, anem repetint cada un, i quan dic la paraula canviem el gest. A veure si sona... Està tancat. Això és bastant gran, no sé si sonarà molt, però posarem una música que vàrem trobar, que ens va dir la Gemma, de Frederic Montpou, el pianista i compositor. Va composar tota una peça que es diu Música callada, inspirada en Sant Juan de la Cruz. I és com intentar representar aquesta música callada, com cap a dins, com aquesta contemplació a partir de la música, a veure si ens ajuda. A veure... Ho pos per aquí, sí, per aquí al mig. Començam amb el gest número 1, l'espiral. Mm-hmm.
ara convertim aquesta espiral en el gest número 2, en l'energia, aquest signe de 8, d'infinit. Ara passam en el gest número 2, el connectar, desconnectar. Aquesta llavor que es converteix en planta. Aquesta llavor en el namasté, en aquest gest de gratitud que ve des de dalt i baixa amb les dues mans. Ara podríem fer totes com mitja colada a la vostra esquerra, com moure'ns res un poquet i continuem. Exacte, així, com a trobar aquests espais en buit a la nostra esquerra, sí. Aquí no hi ha buit. El que trobem, si no n'hi ha, no passa res. I... S'ha liat, eh? Sí. I ara connectam amb el mantra, amb aquest pèndol que comença petit, molt petit i va creixent a banda i banda. Seguim amb el cercle de la connexió. Hem dit de posar-nos les mans que es toquin unes amb les altres. Exacte. Podem deixar aquest rastre de la connexió entre les nostres mans. I acabam amb el gest de l'equilibri. Ens estiram... Exacte, cap a dalt. Intentem estirar al màxim la nostra columna. Molt bé, i ens incorporem. Que guai, no? Si voleu, podem fer una volta així concentrades amb el... contemplant aquests rastres, aquest dibuix col·lectiu. Has fet un triangle aquí. Un barco.